Tot sembla indicar que l'abocament de clorur fèrric al riu Tenes no afectarà l'exemplar de llúdriga detectat en aquest indret des del 2014. Els tècnics han confirmat que la llúdriga es mou ràpidament i que es desplaça al llarg del riu cercant el millor indret per establir-s'hi. Ara mateix que estem fent les mesures de prevenció, sobretot per protegir la llúdriga, no? En aquest cas ells ens van dir que tranquils, que això no l'afectaria en aquest cas, perquè ells en el moment que detecten que la qualitat de l'aigua i d'això, pues, ràpidament es desplacen també una miqueta més amunt o més avall. El que ells busquen també és una qualitat de l'aigua, eh? I ells tenen, doncs, bueno, sí que és veritat que reaccionen davant d'aquestes situacions, no? La fuita de clorur fèrric es va produir durant la maniobra d'un dels vehicles que feien el manteniment a la depuradora de Sant Feliu de Codines. L'incident, que va provocar una fuita d'uns 400 litres, es va detectar immediatament i es va comunicar a l'Agència Catalana de l'Aigua. El clorur fèrric és un producte que s'utilitza en el tractament de les aigües residuals i que amb quantitats altes pot modificar el pH de l'aigua del riu, però no és tòxic. Gràcies a que no hi ha una cadència important de la baixada d'aigua del riu en aquests dies, perquè realment no hi ha aigua, doncs això va quedar molt estancat en una part determinada entre el que seria la depuradora i el que seria la primera columna d'habitatges, que seria el racó del bosc, i allà sí que és visible que hi ha aquest producte que queda al fons de l'aigua i que quan el remenes, doncs, agafa aquest color de color groc, vermell, però al final l'afectació ja ens van assegurar els tècnics de que ni tant a la fauna ni a la flora, pues els hi afectaria de manera greu. Ara tant l'ACA com el Consorci realitzaran els controls pertinents per vigilar que no es disparin els índexs del pH de l'aigua. En principi, la concentració d'aquest producte químic està disminuint i es preveu que s'acabi dissolent de manera natural.